quan vam començar amb aquest procés de modernització del port, el primer que vam fer és una reflexió de quin era el nostre objectiu, i nosaltres vam apostar clarament pel públic familiar. Tenim dos grans reptes. Jo continuo dient que des del sistema portuari hem de treballar perquè els nens de la costa siguin navegants o com a mínim provin el que és sortir a la mar, i un repte de les noves activitats nàutiques per la gent que no té vaixell, que pugui també sortir a la mar. Vam fer aquesta rampa, una rampa llarga, però havia de ser adaptada per persones amb mobilitat reduïda, i ha estat un èxit. Vam posar un petit comptador de persones i tenim una mitjana d'unes 1.000 persones diàries que passen per la rampa. I també el número de vehicles que accedeixen al port. Nosaltres volem que vingui la gent al port, vam donar facilitats. Ara, per exemple, tenim 2 hores de pàrquing gratuït. Vam tancar l'estiu amb 160.000 vehicles en 3 mesos. No? Hem pogut incrementar el número de càmeres de vigilància, el control dels accessos, tant dels vehicles com de les embarcacions. Això fa que... davant de qualsevol incident, nosaltres tenim proves gràfiques, tenim informació de quins dies s'han accedit al port, quines matrícules, quins vaixells, i això davant de qualsevol incident, i amb la col·laboració de Mossos i la resta de forces i cossos de seguretat, doncs és un ajut molt important.